Bon dia, molt bon dia. Moltes gràcies per estar aquí, els que esteu presencialment i les persones que ens segueixen per streaming. Us vull agrair en nom de la Diputació la vostra assistència avui en aquesta primera sessió de 2 jornades que celebrem aquesta setmana. I sobretot us agraeixo molt i molt la vostra participació activa en la xarxa COR, perquè ha esdevingut un cas d'èxit gràcies a la implicació de tots vosaltres. Quiero dirigirme también buenos días a las personas de diversas comunidades autónomas del Estado que están siguiendo la jornada. Les doy buenos días y espero que la jornada sea interesante. Y también la comunidad internacional. Buongiorno, saluti da Barcelona, espero que la giornata sia interessante. Gracias mille. Sobretot per la comuna de Torín, también para la República de Honduras, muy buenos días, que nos están siguiendo. Y también a los participantes desde Andorra, que también siguen esta jornada. Enguany celebrem els 15 anys de la creació de la comunitat de recursos humans que coneixem com Xarxa COR i que podem afirmar que ha esdevingut un veritable fòrum de treball col·laboratiu, de transmissió de coneixement i compartició de bones pràctiques. Estem en una situació des que es va declarar la pandèmia el 12 de març del 2020, des que l'OMS va declarar la pandèmia de coronavirus, que tots els treballadors, tant del sector públic i privat, ho hem passat molt malament, però també les persones que es dediquen als recursos humans. Ens hem tingut d'adaptar a una situació dificultosa, a una situació d'una malaltia i d'un virus desconegut i que ha comportat que hàgim d'haver improvisat molt i que també les direccions de recursos humans s'hagin posat al davant per fer una prevenció al lloc de treball. Diu-se també que això també ens ha fet que avancéssim molt amb el tema del teletreball, la digitalització. Per tant, tot això hi ha hagut un avançament tan ràpid que hem avançat en 10 anys en una cosa que poder vindria en un futur. I això també és una qüestió que també es té de parlar, i ho vull dir-ho aquí en aquesta jornada, perquè la situació del teletreball que ha vingut per la pandèmia ha vingut també per quedar-se, en molts sentits. Jo moltes vegades anava a reunions a Madrid i en aquests moments les estem fent. Hem fet moltes reunions amb el Ministeri de Sanitat, ja que soc metge i president d'una comissió nacional d'especialitat, les hem fet totes per teletreball, per Teams, i per tant això també és un estalvi de temps i una activitat, podem fer moltes més reunions que abans. Per tant, això està aquí, la digitalització. En segon lloc, dius que avui la recepció d'aquesta jornada heu trobat a baix que teníem un robot, no? La robotització, alguns l'heu vist, el robot, que ara el tenim aquí i per tant amb un codi QR pot saber l'assistència, pot saber si la persona té la certificació de vacunació Covid, amb aquesta problemàtica que hi ha hagut a Catalunya amb el tema que divendres tenia de posar-se en marxa i a partir d'avui es posarà. Per tant, tot això està aquí. I també una altra qüestió que vull plantejar és la intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial ens ajudarà molt amb el vostre àmbit per saber, per exemple, els estudis demogràfics de com anirà la plantilla en una sèrie d'anys. Dius que en aquests moments formen part de l'acord més de 2.000 professionals dedicats a la gestió de recursos humans, de més de 650 entitats públiques, catalanes, espanyoles, internacionals. I per tant podem afirmar, sense cap dubte, que és un dels millors casos d'èxit. Avui professionals de tots els nostres ajuntaments prenen com a referència aquesta xarxa en el seu treball, en les seves decisions, i volquen en ella els seus dubtes i preguntes amb la certesa que rebran el coneixement de la resta de participants. I això crec que és molt important. També us vull dir que estem aquí, en aquesta sala, al Paraninf, que s'inaugura avui amb un acte, hem fet els plens de la Diputació, però amb un acte de treball, amb una jornada de treball. I aquest recinte, que sempre m'agrada parlar d'història, que aquest arquitecte valencià, en Rafael Guastavino, al segle XIX, a finals del segle XIX, va dissenyar, fixeu-vos que té unes característiques arquitectòniques molt maques.
Però la gestió de recursos humans sempre ha estat un element complex en l'administració pública i ho continuarà sent en els propers anys. Fa just uns mesos vaig tenir l'oportunitat d'adreçar-me a vosaltres en una altra jornada que vam celebrar. I des de llavors han passat moltes coses, no?, que han impactat directament a la vostra tasca de la gestió de recursos humans. I em refereixo al que coneixeu tots, el Reial Decret Llei 14/2021 de mesures urgents per la reducció de la temporalitat del sector públic. De fet, des de la nostra àrea de la Diputació, amb el senyor Forcadell, l'àrea d'innovació, governs locals i cohesió territorial, vam organitzar ràpidament al mes de juliol una jornada per tenir una primera impressió i coneixement del contingut del decret. I l'èxit de la convocatòria ens va sorprendre, més de 500 inscrits, en una mostra ben clara de preocupació i ocupació que genera aquesta legislació i que, a més, ara està sent tramitada en forma de llei. En aquesta jornada d'avui tindrem l'oportunitat de parlar-ne i aprofundir-ne. És un tema molt important per a les vostres administracions i governs. El nombre d'interins de les administracions públiques de l'estat espanyol és pràcticament d'un 30%, és molt alt. Jo recordo que l'any 2002, quan el govern espanyol i català, el Ministeri de Justícia, em va nomenar director de l'Institut de Medicina Legal de Catalunya, un òrgan de nova creació, em vaig trobar amb una plantilla d'un 70% d'interins. Era preocupant, perquè és una situació que et trobes gestionant un institut i que et trobis amb tanta gent interina. Molts d'aquests interins ho són de llarga durada i la solució de la seva situació ha estat un dels temes que ha produït més divisió a l'hora d'afrontar la resolució d'aquest tema. Jo moltes vegades deia, i per què no hi ha més convocatòries públiques, per què no fem més oposicions, no? I per tant és una qüestió que ens impacta de ple i podeu comptar que des de la nostra àrea farem un seguiment acurat d'aquesta modificació per donar-vos les millors eines i també la millor informació per gestionar les vostres administracions, els processos de selecció de personal. Aquest decret se suma també a moltes altres necessitats que tenim en la gestió de recursos humans i que ens obligarà en els propers anys per fer front a un gran nombre de processos de selecció de personal. Processos per donar resposta a 3 qüestions que vull dir. Primer, ens tenim d'assegurar un bon relleu generacional, que en alguns perfils professionals, com per exemple secretaris, interventors, moltes plantilles de policies locals, arquitectes municipals, enginyers o fins i tot professionals de recursos humans, és especialment urgent. Per tant, és molt important fer un estudi demogràfic de cada ajuntament o de cada administració. Dilluns passat estava al Ministeri de Sanitat i li deia a un director general si tenien planificat la quantitat de metges que jubilaran i les especialitats. Això és clau per fer més convocatòries. I perdoneu que ho extrapoli en un àmbit que no és el vostre, que és l'àmbit de la medicina, que és el meu, però esclar, tenim de saber en què comptem, quines plantilles comptem per fer unes previsions de futur. Per tant, hem d'assegurar un bon relleu generacional. Segon, hem de captar talent jove. Les plantilles de l'administració pública estan molt envellides que no pas les plantilles del sector privat. Aquesta és una realitat. Què passa? A vegades, segons quin tipus de comunitats, no hi ha una vocació opositora, no hi ha una vocació de ser poder funcionari, se'n va més al sector privat, i aquesta és una realitat que tenim d'estudiar. I també hem d'afrontar el repte de transformar les nostres organitzacions davant de la realitat que suposa la digitalització i les noves necessitats de nous perfils professionals. La digitalització està aquí, ara, per exemple, amb els fons de recuperació, els Next Generation, es vol fer una gran aposta amb el tema de la digitalització de l'administració i aquí és una realitat que tenim d'aprofitar. Aquests són només alguns exemples de la feina que haurem d'afrontar, no? I per fer-ho necessitem ser, sobretot, eficients i eficaços en els processos de selecció, que és un motiu de la jornada. I això requereix que siguem innovadors també en aquest àmbit. Però, sobretot, l'administració pública també té necessitat de vocacions. Hi ha moltes comunitats autònomes a l'Estat que hi ha una gran vocació i nosaltres a Catalunya a vegades no tenim aquesta vocació. I l'administració necessita, sobretot, talent. Això és molt important. Talent i compromís dels seus empleats per esdevenir una administració de persones
sobretot de persones per les persones, pels ciutadans. Nosaltres tenim de treballar per les ciutadanes i pels ciutadans. Necessitem servidors públics ben preparats, amb voluntat de servei, implicats, ben remunerats i que siguin capaços de liderar i contribuir per construir una millor administració impulsant la innovació i el talent. I així serà així com donarem millor servei a la ciutadania. Ja per finalitzar vull agrair a les persones, a l'àrea de governs locals, amb la senyora Nico Pérez, a tota la gent, els equips de l'acord, a l'esforç que fan dia a dia i també amb l'organització d'aquesta jornada. A les 11 vindrà la senyora Núria Marín, que vol també acompanyar-vos en aquesta jornada, i aquí acabo la meva introducció, i disculpeu-me que he set una mica llarg, i moltes gràcies per la vostra assistència. Molt bon dia.